Gràcies, senyor president. Senyories, el grup parlamentari Compromís va votar en contra de l'esmena de totalitat que planteja en solitari el grup parlamentari Popular. I anem a donar-li suport al pressupost que avui se planteja per part del Consell. Un pressupost que ha canviat les prioritats. Un pressupost que ha situat a les persones en l'epicentre de l'activitat política. I a més, ha situat la reivindicació, una reivindicació justa en aquests pressupostos, deixant l'estela d'any rere any de manipulacions, de puntes comptables ficticis, d'enganys i de submissió per no ser reivindicatius davant del govern d'Espanya. Votar avui l'esmena del Partit Popular és desmarcar-se del canvi de sistema de finançament. És desmarcar-se absolutament. Diuen vostès que no tenien que haver introduït en aquests pressupostos els 1.300 milions d'euros que ens equiparen a la mitja de l'Estat en el sistema de finançament i que, per tant, no hauríem de continuar en una reivindicació contundent després de més de 20 anys de discriminació històrica i d'una legislatura passada on vostès, en la boca xicoteta, deien reivindicar el canvi de sistema de finançament, però no van aconseguir absolutament res. Volem acabar amb aquest argument del caràcter retroactiu que tantíssimes vegades així els antics consellers d'Hisenda van posar sobre la taula. No acceptem el caràcter retroactiu. Introduïm ja, des del primer dia de vigència d'aquests pressupostos, aquests 1.300 milions d'euros que ens situen en la mitjana estatal. I no ens quedem sols ahir, diguem la veritat. Diguem que aquests 1.300 milions d'euros han d'estar ja posats en 2017 en mans dels valencians i valencianes perquè són els nostres diners. Però a més, no diguem sols això, diguem que efectivament el nostre PIB està 12 punts per baix de la mitjana i per tant hi ha que sumar-li una compensació que efectivament aquest govern de forma decidida va a centrar-se en negociar i reivindicar en totes les ferramentes disponibles, fins i tot amb les ferramentes de la llei en la mà. A mi m'agradaria que el Partit Popular diguera si considera que és més fictici, clar, tenint en compte com hem tingut un govern anterior, és més fictici pressupostar 1.300 milions d'euros d'un sistema de finançament que sembla que és que algú discutís que se vagi a reformar en el 2017, o era més fictici, i per cert, on estan els diners de la venda de patrimoni que any rere any vostès pressupostaven i quadraven els comptes públics en aquesta venda de patrimoni? On està l'impost de les entitats bancàries que eren més de 200 milions d'euros i que devíem haver d'ingressat? On està l'anticipo del fons de competitivitat que eren més de 1.178 milions d'euros que devíem haver rebut segons el govern anterior? I on està els 44 milions d'euros de taxes preus públics que li van dir a vostès, l'autoritat fiscal, que cap d'aixos ingressos anava a veure-se la llum, anaven a ser reals en els pressupostos que sustentaven el 2015 les polítiques que va plantejar el govern anterior. Vostès, davant d'un informe que ja en desembre del 2014 li deia públicament a tots els valencians i valencianes que van estafar-nos, portant així un pressupost que se quadrava en milers de milions d'euros falsos, ficticis, davant d'això ara callen. Si és que vostès tenien que haver pujat així i dir com van quadrar els comptes vostès. I nosaltres el que fem és situar una reivindicació, que si és que algú de vostès pensa que no se va a produir en 2017, és que no valen per als sillons que estan sentats. Perquè així els valencians i valencianes volen un Parlament fort, volen un govern fort, que ature la discriminació que patim històrica els valencians i valencianes. És que no pensen que hi haurà un govern a partir de desembre del 2015 que canvie per al 2017 el sistema de finançament dels valencians i valencianes? I miren, tenim un govern que també parla, no en la boca xicoteta, parla en contundència i va de la mà de l'autoritat fiscal reivindicant un dèficit asimètric. Vostès se van passar any rere any parlant, així en esta trona, de qüestions que van ser incapaços d'aconseguir. Ni aconseguiren canviar el sistema de finançament, ni van aconseguir les inversions justes territorialitzades en els pressupostos generals de l'Estat, ni van aconseguir el deute històric i ens inflaren a flas, ni van aconseguir tampoc el dèficit asimètric. I ara venen així a dir que aquests pressupostos que enforteixen els serveis públics, que enforteixen l'administració per a garantir els drets de la ciutadania, generen un problema. Quan així
ens hem cansat d'escoltar els representants del Partit Popular dir, amb dades en la mà, que eren reals, eixes sí que eren reals, que no teníem un problema de despeses, que teníem un problema d'ingressos, i mai van poder afrontar decididament en un govern contundent i fort cap tipus dels problemes dels ingressos. I en canvi, sí que se van cebar en les despeses. Eixes despeses que per a la ciutadania són drets socials, educació, sanitat, benestar social, dependència, persones més desfavorides. Això és el que té este pressupost. I miren, li han donat diverses lliçons ja a este govern, diverses lliçons. L'altre dia la vicepresidenta li donava una lliçó de lo que és públic-públic i de lo que és públic-privat, desvio de fondos, veritat? Vostès ho entenen, i a més, després de lo del 1,6 milions d'euros que han condenat al senyor Blasco i a tota la cúpula de la conselleria a la que vostès aplaudien i li votaven els pressupostos del robatori. El pressupost del robatori el votaven aquí, estos senyors que estaven així. Doncs bé, ara li anem a donar una altra lliçó al Partit Popular, miren. Ajudes nominatives d'estes que se donaven a dit i que el senyor Blasco coneixia molt bé els procediments, i lliure concurrència, llibertat, igualtat, principi d'objectivitat en els recursos públics i el repartiment. Eixa és la diferència. Vostès el que veuen és desaparèixer línies a dit, perquè la dedocràcia s'ha acabat i ara apareix un govern responsable, objectiu, que garantís la igualtat i garantís un repartiment dels diners, dels serveis públics, dels recursos públics, d'una manera garantista, posant coto a lo que ha sigut també un sistema, a part de la manipulació i la mentida, la corrupció que vostès, sense cap dubte, han generalitzat i van introduir en cada una de les línies pressupostàries dels seus pressupostos. Gràcies.